Fira d'Associacions és un espai que se celebra avui al campus de Ciutadella i el que intenta és doncs, donar veu a totes les associacions de la universitat perquè tinguin el seu espai doncs, per mostrar-se i per ensenyar el que fan al campus. El Consell d'Estudiants és un òrgan estudiantil doncs, que gestiona diverses coses de la UPF i doncs, que estem aquí en representació de tots els estudiants. I llavors hi ha la coordinadora general i el secretariat tècnic, que nosaltres dos en som membres, i avui doncs, fem la fira d'objectes perduts de segona mà que es venen a un preu molt baix i llavors doncs, el que recaudi va al fons de beques de la universitat. El que fem és gestionar pràctiques i voluntariats internacionals per intentar potenciar aquests intercanvis cross-culturals i que la gent aprengui d'aquestes experiències. Trempats és una colla castellera universitària que són bàsicament de Pompeu, també hi ha gent d'altres universitats i fent castells i fent colla i fent festes i també mobilitzem campus, a vegades organitzem la plaça Pastanaga, fent llenes populars i això. El que busca la nostra associació en concret és canviar aquests plans d'estudis perquè siguin més plurals, és a dir, que hi hagi diferents escoles econòmiques, no només la que s'ensenya ara, que és bàsicament l'ortodoxa, que també hi hagi fins i tot també pluralitat en disciplines, és a dir, creiem que l'economia no només ha de ser una ciència aïllada, sinó que també ha d'haver-hi sociologia. Som l'associació que acull els estudiants internacionals que venen a través del programa Erasmus o que bé venen a fer una mobilitat aquí a la UPF i nosaltres doncs, organitzem activitats, viatges, primer perquè puguin conèixer entre ells i puguin conèixer la realitat de Barcelona i després doncs, perquè els puguem integrar una mica en la comunitat local que els acull. Bufarra és una associació d'activitats lúdiques que ens dediquem a promoure la vida universitària de la gent, llavors organitzem festes universitàries que són les Pompeu Farres per diverses discoteques de tot Barcelona, però a part també organitzem tornejos esportius com són tornejos de futbol, bàsquet o voleibol o l'esquiada que per exemple fa una setmana que vam fer. L'actiu que tenim a la Pompeu Farres és amb el benefici que recaptem cada any, a part de doncs, financiar-nos el poder promocionar les nostres farres, la gran part es dona a l'associació o al fons de beques de la Pompeu, que és un fons que es destina per gent que per situacions desavingudes ha de parar d'estudiar doncs perquè puguin continuar estudiant.